mateixa. La Sandra Campanyón, membre de la campanya del dret a l'avortament lliure i gratuït. Bravo! No poden estar junts. Mai per jorn. No sabia que em tocava ara. Ànims. Avui és un 11 de setembre en què hem passat de declarar que som una nació i tenim dret a decidir, a donar-nos la mà per fer saber al món que estem disposades a anar més enllà, fins a aconseguir la independència. Si avui nosaltres estem aquí és perquè també volem la independència de la Caixa, dels bancs, de la tirania dels mercats i del deute, de les 500 famílies i dels privilegis d'uns pocs a costa del patiment de la majoria. No volem la independència perquè tot segueixi igual, sinó per donar-nos una oportunitat i construir una nova societat on les persones siguin més importants que el capital. I en aquesta societat no pot haver-hi ciutadans de primera i ciutadanes de segona. El primer dret a decidir que hem de fer valer és el dret al propi cos de les dones. Som les dones qui hem de decidir sobre el nostre cos, la nostra sexualitat, el nostre amor, les nostres vides. Ni jutges, ni metges, ni cures, ni polítics, sinó nosaltres. Volem la independència d'aquestes lleis patriarcals que ens ofeguen. I tenim l'oportunitat de lluitar per aquesta societat que volem aquí, ara, ja. Des que el govern del Partit Popular va accedir al poder, ens amenaça amb una reforma de la llei dels drets sexuals i reproductius aprovada el 2010. Però ara va de debò. Ara ens la modificaran. I tot i que aquesta no és la llei que les dones necessitem, no volem trobar-nos amb una llei més restrictiva que la despenalització parcial que vam aconseguir el 1985. El Gallardón, com sabeu, l'ha anunciada ja per aquest mes d'octubre. Des de la campanya pel dret a l'avortament lliure i gratuït, convoquem una campanya internacional de rebuig a la reforma de la llei per fer-los saber que no consentirem cap pas enrere. Les dones sempre hem decidit i ho seguirem fent, sota la dictadura i en suposada democràcia, a la clandestinitat i amb la nova llei. Sense importar-nos la hipocresia amb què s'aborda la interrupció voluntària de l'embaràs. Nosaltres decidim, i si ens neguen la capacitat d'elecció, nosaltres desobeirem les lleis patriarcals que coarten la nostra llibertat i exigirem responsabilitats a les formacions i personalitats polítiques responsables d'aquesta involució. Els milers de persones que han signat el manifest del procés constituent, també les que estem aquí, tenim l'oportunitat de demostrar que el manifest, que aquestes paraules no són només un paper bonic amb unes lletres, sinó que quan diem que defensem el dret a decidir de les dones, ho diem de veritat. Sortirem al carrer i farem el necessari per aturar aquest greu atac a les dones. Convidem a treballar amb nosaltres i a participar en totes les mobilitzacions convocades pels propers dies i en especial a acudir a la manifestació del 28 de setembre, Dia Internacional per la Despenalització de l'Avortament. La història és nostra i descriu en els pobles, però la nostra revolució serà feminista o no serà.